Una antiga historia en su neisa este majestuos paisaje. Así, a Tirich, on el barranc de la Vaitorta guarda els tresors de l'art rupestre llevantí. Patrimoni de la humanitat i bressol dels nostres orígens. Els nostres avantpassats van pintar sobre la pedra una figura, un arquer, tan xicotet en tamany com decidit en caràcter. Milers d'anys després, continua inspirant-nos. I és que no importa el tamany d'un arquer, ni si són grans o menudes les pinzellades que el dibuixen. El que importa és com de lluny arribaran les seues fletxes. Perquè és ahí on resideix la grandària dels nostres somnis. Els que han dut a Castelló a ser una terra emprenedora i capdavantera. Innovadora. Una província de grans arquers i arqueres que cada dia fan més gran la nostra terra. Un poble amant de la seua cultura i tradicions que al mateix temps segueix impulsant-se cap al futur sense límits. El missatge d'aquell arquer continua ressonant en els nostres oïts. Que res ature els nostres somnis. Dia de la província de Castelló. Diputació de Castelló.